L'Audiència de Barcelona ha ordenat l'ingrés immediat a la presó de Fèlix Millet i Jordi Montull, els dos principals condemnats per l'espoli del Palau de la Música i el finançament il·legal de Convergència. Millet, amb residència a l'Ametlla del Vallès, ha hagut de personar-se aquest matí a l'Audiència després que la Fiscalia hagués demanat el seu ingrés a presó pel risc de fuga. Millet i Montull han estat traslladats als calabossos del Palau de la Justícia i els Mossos d'Esquadra els han conduït immediatament cap a la presó de Brians 1, que és on ingressen tots els presos preventius de l'àrea de Barcelona.